Antoine de Saint-Exupéry va dir una vegada que la veritat del demà s'alimenta dels errors i dels errors de l'ahir. M'ha fet pensar, i és veritat, perquè les veritats es descobreixen a base de l'error. En el mètode científic és assaig-error, fins que funciona la fórmula. Sabeu, aquest tipus d'apropament m'agrada també fer-ho amb la Bíblia. Hi ha molta gent que critica el tema de la Bíblia perquè troba històries negatives, errors, fallos, infidelitats, brutalitats, assassinats. És veritat que en la Bíblia es contempla tot això. Sabeu per què? No perquè ens fixem i ens centrem en això. Si més no, perquè precisament veiem els errors del passat i que es converteixin en la nostra veritat del demà. No fem els errors que altres han fet. Pensa quins han estat els teus errors durant aquesta setmana passada i què has après. Pensa que són els errors dels altres que trobes en la Bíblia i que tu vols aprendre d'ells.